Bon dia a tots i a totes, com esteu? Bé, ja us heu recuperat un poc del canvi d'hora, que sempre me deixa un poc despistats. Sí, bueno, estic contenta. Avui vos duc el vídeo sobre les paraules agudes, plenes i esdrúixoles, d'acord? Vosaltres, si no recordeu malament, això ho varen començar a fer a classe abans de que s'acabés la classe presencial, i vosaltres a castellà sí que és vera que ja ho heu anat treballant i estàu un poc més adelantats amb aquest tema. Així que us duc aquest vídeo a mode de repàs, d'acord? I de trucs perquè ho podem practicar aquests dies en català també, d'acord? Bueno, abans de res, anem a xerrar de les síl·labes. Què són les síl·labes? D'acord, les síl·labes són aquelles unitats que són cops de veu que formen les paraules. I les síl·labes estan formades per lletres, val? Totes les paraules estan formades per síl·labes que venen a ser els cops de veu que tenen aquestes paraules. D'acord? Per exemple, forqueta. D'acord? Tenim forqueta, tres síl·labes que formen la paraula forqueta. Cullera, cullera, tres síl·labes que formen la paraula cullera. Una pista, un truc d'aquests que jo m'agrada donar-vos, és fer, si no vos surten al principi de manera així natural, ho podeu fer amb amballetes, val? Marcant els cops de veu. Cullera, forqueta, d'acord? És una manera de començar amb els cops de veu, perdoneu, però jo sé que vosaltres, la majoria ja ho teniu ben controlat perquè el castellà ja ho heu fet moltíssim en amarialles, d'acord? Així que tenim síl·labes, d'acord? Sabem que les paraules se formen en síl·labes. Anem a veure quin tipus de síl·labes trobam en aquestes paraules. Val? Jo aquí, per exemple, tinc la paraula pilota i ja l'he separat en síl·labes. Pilota, el mateix que televisor i el mateix que màgica. Màgica, no faceu cas en això, és una creu. Val? No li faceu cas en això. Ara anem a veure quina d'aquestes síl·labes és la síl·laba tònica. Què vol dir això de la síl·laba tònica? Qui m'ho sabria recordar? Vegem moltes mans aixecades. La síl·laba tònica és, de totes les síl·labes que té una paraula, és la síl·laba que és més llarga. D'acord? Com podem saber quina és la síl·laba més llarga? Amb un altre truqui dels meus. Vos heu d'imaginar que les paraules estan dins una capsa. D'acord? Per exemple, vaig agafar aquestes paraules d'aquí. Pilota. Jo fic pilota dins una capsa. I trec la paraula de la capsa. Pilota. Quina ha estat la més llarga? Pilota. La, Norvera i de Marc, la síl·laba tònica, lo, a la paraula pilota. Televisor. Vaig a ficar-la a dins la capsa i la trec. Televisor. Quina és la més llarga? Molt bé, so. Per tant, encert la síl·laba tònica d'aquesta paraula que és so. Màgica. Fic la paraula màgica i la trec. Màgica. Quina és la més llarga? Molt bé, ma. Quin cercle. Per tant, jo ja tinc aquí els tipus de síl·labes que existeixen, que són la síl·laba tònica, que com veus es cercam encerclada a totes les paraules, i la resta són síl·labes àtones. Important, a cada paraula només hi pot haver una síl·laba tònica. La resta pot haver àtones, 1, 2, 3, 4, 25 si volem. Però tòniques només en pot haver una, que és la més llarga. Molt bé, la que sona més llarg. D'acord? Super. Ara anem a veure perquè depenent de on estigui col·locada aquesta síl·laba tònica, les paraules reben un nom a unes altres. Mireu, tenim aquí tres noms, que ja els heu vist a classe, però els de repassar, que són agudes, planes i esdrúixoles. Recordeu, en català deim planes, no llanes, que com que en castellà no són llanes, a català deim llanes. No, planes, d'acord? Quan sabem si una paraula és aguda, una paraula és plana, una paraula és esdrúixola? Depenent de la posició que tenen les síl·labes tòniques, d'acord? Si la síl·laba tònica està a la darrere, la última, serà una paraula aguda. Per exemple, fogueró. Fogueró. Té la llarga, la que sona més llarg, la darrere, no? Seria una paraula aguda. Les paraules planes són les que tenen les síl·labes tòniques les penúltimes, d'acord? Per exemple, telèfon. Telèfon.
Quina és la consonant més llarg? L'E, la penúltima, per tant és una paraula plana. I després estan les esdrúixoles, que tenen la síl·laba tònica la antepenúltima, com per exemple termòmetre, d'acord? Vinga, us ha quedat clar, idò? Agudes tenen la síl·laba tònica la última, les planes tenen la síl·laba tònica la penúltima i les esdrúixoles tenen la síl·laba tònica la antepenúltima. Fins aquí està tot clar? Molt bé. Idò, ara anem a veure alguns exemples. Jo aquí vos he escrit 3 paraules, que són retolador, llibreta i tomàtica. Jo ja les he separades en síl·labes. Ara el que anem a fer és primer trobar la síl·laba tònica i després, depenent de la seva posició, veurem si és aguda, si és plana o si és esdrúixola. Sí? Vinga, retolador. Retolador. La fica dins la catxa, ja obrim la catxa. Retolador. Quina és la més llarga, la que sona més llarg? Molt bé, do. L'encercle. Do, que és última, penúltima, antepenúltima. Última, per tant, és una paraula aguda, plana o esdrúixola? Aguda, molt bé. I li posam una A d'aguda, al retolador. Veus? Aquí té la A, que és una paraula aguda. Sí? Molt bé. Anem a la següent. Llibreta. Anem a ficar la paraula dins la catxa, com us he dit abans, i la traiem. Llibreta. Quina és la síl·laba que sona més llarg? Bra, molt bé. Bra. La marcam. Síl·laba tònica. Sí? Que és última, penúltima o antepenúltima? Molt bé, penúltima. Per tant, quin tipus de paraula és? Aguda, plana o esdrúixola? Molt bé, paraula plana. Plana. D'acord? És una paraula plana, llibreta. Tomàtica. Vinga, anem a ficar tomàtica a la catxa imaginària aquesta que vos dic i la traiem. Tomàtica. Quina és la més llarga? Ma, molt bé. I a més, vos heu fixat que ma té un accent. Bé, la més llarga és ma. I què és? Última, penúltima o antepenúltima? Antepenúltima, molt bé. Per tant, és una paraula esdrúixola. I com que... Bé, aquí sí que és. Esdrúixola. Val? Per tant, tenim paraula aguda, plana i esdrúixola. Truqui. L'accent sempre, sempre, sempre està damunt la síl·laba tònica. Per tant, si vosaltres veieu una paraula que té un accent, ja sabeu quina és la síl·laba tònica. I només heu de mirar quina posició ocupa per saber si és aguda, plana o esdrúixola. Bueno, xicos, xiques, espero que vos hagi quedat clar aquest repàs que hem fet de paraules agudes, planes i esdrúixoles. I res, ja teniu un parell d'exercicis per anar practicant cadascun en el seu ritme a poc. Jo, per part meva, vos envio molt d'ànims, molta de força, molta salut, tant per vosaltres com per les vostres famílies, i un beso enorme. Adeu!